El Nàstic torna a ser líder, no ho era des de la jornada 9. El conjunt grana ja guanya fins i tot quan no fa el seu millor partit. La victòria per 2-1 davant el Real Unión és de les que aconsegueixen els equips grans. 7è triomf en 8 jornades del conjunt de Dani Vidal, que continua invicte al nou estadi. Bueno, és evident que avui era un partit exigent, amb un bon rival, ja ho sabíem, que venia en línia ascendent, sobretot a nivell de joc, que ens exigiria, i avui ha estat potser el partit a casa que més ha costat, és una realitat. Avui ens hem ficat en dificultats, però és que no oblidem que la categoria és molt igualada. Amb tot, el Nàstic va marxar als vestidors amb un 2-0 a favor. Davant un Real Unión valent, els grana no van dominar el joc com altres dies, però van ser molt efectius. Quan en un equip està en ratxa, tot sembla més fàcil. Joan Oriol va obrir el marcador al minut 11. Era la primera aproximació dels locals a l'àrea rival. El xut llunyà del capità va sorprendre un Charlie Pérez, desafortunat tot el partit. El porter visitant hauria pogut fer alguna cosa més. Sense que passés massa cosa, el segon gol grana va arribar a pilota aturada. Alan Godoy, al 37 de la primera meitat, es va estrenar com a titular i com a golejador. El davanter va marcar pràcticament des de la línia de gol. Als 3 minuts de la represa, el Real Unión va trobar el premi a la insistència. Golàs per l'escaire dret de la porteria de Dani Parra, que no va poder fer absolutament res per aturar el xut d'Asier Benito. El porter de Riudoms va ser titular per la baixa de Baro. Els bascos van continuar pressionant, però el Nàstic va resistir per emportar-se 3 punts d'or. Respecte al gol, jo sempre estava tranquil perquè tenim bons jugadors a dalt. Avui hem estat molt més efectius. A casa veníem fent partits molt bons i de tant en quant per estar a dalt has de guanyar partits en els que potser no ets molt superior en la resta de facetes del joc. L'única nota negativa, que Nacho i Trigueros, els dos centrals titulars, van veure la 5a targeta groga i es perdran el pròxim partit al camp del Sestao River.